Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. Molt bona vesprada i benvinguts al segon programa de la setmana de La Banqueta, així a la televisió comarcal. Ja saben, temps per a l'esport de les nostres comarques des d'ara i fins les 9 aproximadament. Una horeta per davant per acabar de repassar l'actualitat esportiva. Ja la vam encetar ahir amb molt de futbol i avui ens queden molts altres temes encara per davant. Com sempre, amb la companyia d'Arturo Reig. Arturo, bona vesprada. Hola, Pablo. Bé, tenim poliesportiu, molt que comentar. Tenim entrevista també, que l'anem a tindre ja de seguida, i una tertúlia, la veritat, que molt curiosa, en la que anem a parlar de fred, de volcans i d'una potència futbolística que s'ha llançat en les últimes temporades. Recorde, crec que va ser en l'última Eurocopa, una selecció islandesa que va ser una de les sensacions del campionat. A més, és un país que ha fet una aposta grandíssima per l'esport, per el futbol, entre d'altres, però ha fet una aposta molt gran per el futbol, per la pràctica esportiva, té moltíssimes campanyes institucionals i molta inversió pública en l'esport, i el futbol islandès està convertint-se també en una opció per a molts valencians. I la gent està dient, què tindrà que veure Islàndia en un programa de proximitat, no?, com és La Banqueta? Doncs bueno, no anem a desvelar-ho, però està relacionat amb el que tu dius, és a dir, futbolistes, Islàndia, l'aposta d'Islàndia pel futbol, però bueno, que vagin lligant caps i després sabran per què, perquè van a contar-nos alguns esportistes l'experiència que han tingut allí i alguns altres les que van a tindre. Les que van a tindre, sí, anem a tindre les dos vessants. El que anem a fer ja és entrar en matèria. Anem a fer-ho amb una entrevista amb el president del Club Voleibol Xàtiva, Enrique Mateu. I tenim moltes ganes de parlar amb Enrique Mateu, president del Club Voleibol Xàtiva. Bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada, com esteu? Bé, nosaltres amb ganes de posar-nos al dia pel que fa a l'actualitat del Club Voleibol Xàtiva, ara que han acabat, en aquest cas, la competició, les lligues de Superliga 2, la Lliga de Plata Espanyoles, i que estem en un moment clau també per als equips de base del club. Efectivament, ja portem, bueno, més o menys un mes que ha finalitzat les dues lligues de plata. Com sabeu, el Club Voleibol Xàtiva, en una ciutat al voltant de 30.000 habitants, pues té dos equips en la Lliga de Plata Espanyola, l'equip masculí i l'equip femení. Jo crec que és un exemple digne de destacar, perquè podeu imaginar-se l'esforç que ens costa tindre aquests dos equips, no? I bueno, pues, passat en aquest moment aquestes dues lligues de plata, les dues superlligues, dos masculina i femenina, pues ara estem centrats en el que significa i en el que suposa la finalització dels calendaris en els equips de base, en els equips de sempre mal cridat, categoria inferior. I ara, bueno, en aquest moment estem implicats en els equips juvenils, masculino i femenino, en els quarts de final, que donen accés a la final autonòmica, a la final autonòmica de màxim nivell de la Comunitat Valenciana, tant en xics com en xiques, no? Bé, dels equips de... Abans d'entrar en això, que és el futur immediat, per fer repàs del que han fet els equips sènior, per a la gent que no hagi estat molt pendent, nosaltres ho hem estat comentant així totes les setmanes, però explicar que els xics, podem dir que han aconseguit l'objectiu, no?, de seguir una temporada més, les xiques a l'espera de si hi ha reestructuració o no, una temporada, la veritat, que amb gent molt, molt jove, una temporada que pràcticament es pot considerar de formació, i a l'espera, no?, del que puga passar, per veure si continuen ahir o si fan un passet enrere, tal vegada per a fer-ne dos avant. Efectivament, bueno, el primer que vull destacar, i que ho destaquem perquè saps que intervinguem cada totes les setmanes en diversos mitjans de comunicació, ha sigut un any molt complicat. L'any del coronavirus per a l'esport ha sigut una cosa estranyíssima, una cosa raríssima, una cosa que no havíem viscut mai. Han tingut mil i uns avatars. Sobretot el tema de les lesions és el que més ens ha lastrat, en tres esportistes que han tingut que passar per el quiròfano, i això ens va condicionar de cara al futur pròxim.
I bueno, les classificacions no han sigut les que esperen en el cas de Xics, i ser ausències laborals i ser lesions, pues, ens han fet quedar en una posició que jo crec que no tindrem massa problemes en continuar en la categoria. El cas de les Xiques és més complicat, però bueno, estem esperant a l'assemblea que la Real Federació Espanyola de Voleibol tindrà el pròxim dia 22 per a saber quina serà l'estructura de la competició i si podem quedar-nos en la Superliga 2 masculina, creguem que sí, i sobretot femenina, no? Bueno, la veritat és que és el que tu has dit, Pablo. Tenim dos equips molt jovens. Nosaltres, desgraciadament, la filosofia que tenim no és una filosofia de fitxar com l'absoluta majoria dels equips. Probablement això en el futur tinguem que reajustar-ho, no? Però, bueno, donat que l'equip de xiques era molt jove i donat que l'equip de xics, la majoria de gent és de la cantera, bueno, pues, diguem que n'hi ha que assumir els resultats, que haurien pogut ser millor, però sí que és de veres que enguany s'ha condicionat molt per el tema de la pandèmia, no? El que sí que tenim, no, és l'esperança de que la gent que ve per baix també està fent-ho bé, no? De cara a aquesta continuïtat futura dels equips sèniors, perquè ho comentava, no? Ja ho has introduït, que els equips júniors, l'equip masculí i femení, estan immersos ara en una eliminatòria prèvia de les finals autonòmiques i poden, per què no, classificar-se els dos, lluitar per aquestes finals autonòmiques i aspirar a campionats d'Espanya, que això demostra el gran treball fet en la base, no? Anem a parlar d'aixòs partits que venen per davant d'este cap de setmana, perquè són importants, no?, per als dos equips júniors. Efectivament. Mira, la veritat és que la pròpia filosofia de, ja vos l'han comentat moltes vegades, però no tinc ningú inconvenient en tornar-la a comentar, la filosofia del club és, sobretot, és un club que treballa la base, que treballa la cantera, no? Que treballa la pedrera, i la idea que tenim sempre és estar en les categories més altes, ja en la categoria sènior, en la major gent possible de la casa, no? Això a voltes és difícil, a voltes no és tan fàcil, no? I efectivament, ara mateix, en este moment, estem implicats en eixos quarts de final de les dues categories júnior, masculina i femenina. I efectivament, pues mira, ja s'han jugat, són unes, una doble eliminatòria a anada i tornada. En el partit d'anada, l'equip masculí va guanyar en València per 0-3, el qual, pues bueno, jo considerem que ja té un peu i mig en la final autonòmica, i les xiques també aconseguiren guanyar a un rival complicadíssim també, el Ilicitano Carrús, van guanyar 3-2. Tot està un poc més obert en el partit de tornada, que serà el pròxim diumenge en Elx, i bueno, pues confiem, la idea és ixa, classificar els dos equips en la final autonòmica de la Comunitat Valenciana de màxim nivell, no? La final on estaran els quatre millors equips de la Comunitat Valenciana, i que el que està en joc, a banda de el campionat autonòmic i veure l'ordre de classificació d'equips de la Comunitat Valenciana, pues està en joc la classificació per als campionats d'Espanya de la categoria, que es disputaran en el mes de juny. Enguany sí que hi haurà campionat d'Espanya. Entenc que, si no me'n vaig de la memòria, un dels equips, l'equip júnior, és l'actual vigent campió d'Espanya, no? Perquè crec que l'any passat no es van disputar. Efectivament, i a més ha donat la casualitat de que em sembla, no estic molt segur, algun purista de les dades me podria corregir, però em sembla que avui és l'aniversari de la proclamació d'aquest equip juvenil masculí, el Family Cas Xàtiva Voleibol, que es va proclamar en Sòria. En Sòria, recorde que va ser, no? En Sòria, campió d'Espanya en el 99% de jugadors de la cantera. Bueno, la veritat és que va ser un treball extraordinari, però ja t'asseguro jo que poques clubs en Espanya s'han pogut proclamar campions d'Espanya en... Teníem de 13 jugadors de la cantera i un jugador de fora, no? I la veritat és que és un orgull, i efectivament, com tu molt bé dius, ara en aquest moment som els vigents campions d'Espanya, perquè la temporada 2020, degut al coronavirus, no es va poder disputar aquest campionat d'Espanya.
Això no, en principi, ja t'he dit, està previst que es dispute el campionat d'Espanya, els campionats d'Espanya, de la categoria juvenil, de la categoria cadet, de la categoria infantil, de la categoria alevín, en el mes de juny. Si la situació epidemiològica, si la situació sanitària ho permet, clar. De moment estem parlant, no?, d'aquest tram final pel que fa a la classificació per a les finals autonòmiques dels equips júniors, però també hi ha altres, no?, de la base amb aspiracions, la veritat que interessants, no?, en el que resta de temporada. Sí, també tenim l'equip cadet masculí, l'equip de Xàtiva té en la màxima competició cadet d'iniciació al rendiment dels Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana, dos equips, i l'equip, el Xàtiva Voleibol 1, ara mateix és segon en la classificació, i també diguem, està implicat, encara falten dues jornades per a que acabi la lliga regular, però home, està implicat en poder disputar també aquests quarts de final i aquestes eliminatòries d'anada i tornada, que també donarien accés a aquesta final autonòmica de la Comunitat Valenciana de la categoria cadet masculina. No? Bé, per anar acabant, últim repasset, no?, a la resta de categories, si et sembla, per comentar com està l'actualitat dels equips i què és el que ve per davant. Bueno, pues mira, la veritat és que estem competint en tots els equips, més o menys en diferents posicions. La veritat és que en aquestes categories d'infantil i cadet són categories de prou formació. La veritat és que estem treballant molt o intentant treballar molt tot el tema de la progressió i de la tecnificació. Per tant, tenim també un equip que està en la segona categoria de l'iniciació del rendiment, cadet femení, que també va disputar els quarts de final per accedir a aquesta possible fase d'ascens a la primera categoria. I tenim en marxa també, des de fa poc, també tenim dos equips alevins de la Fundació Educativa Francisco Coll, Club Voleibol Xàtiva, que també participaran en aquesta fase classificatòria per a autonòmica per a disputar els campionats d'Espanya. No? Bueno, la veritat és que els objectius estan ahí, després no sé realment els que aconseguirem o no aconseguirem, però sí, efectivament, el treball de la base crec que és el que ens caracteritza i tot està unit. Tan important és el treball de la base o és molt important per a poder després tindre equips en les màximes categories possibles, no?, dins dels nostres possibilitats d'infraestructura, econòmiques i de més, no? Sí, Enrique, bona vesprada. Volia fer-te una pregunteta. Hola, què tal? Un poquet del tema, de la complicació que ha tingut aquest any respecte a la pandèmia. Sabem de les dificultats financeres i econòmiques que tenen aquest tipus de clubs per a eixir endavant. L'heu pogut sortejar aquest any de la millor manera possible o heu notat aquestes dificultats a nivell de mantenir un poquet l'estatus o el financer de l'equip? Com heu viscut aquest any? Que esperem estiga ja, com es diu vulgarment, dando els últims coletazos i torni a la normalitat de manera definitiva. Com heu viscut? Pues mira, terrible. La situació terrible perquè en el nostre cas, a més, com nosaltres tenim els dos equips militant en la Lliga de Plata Espanyola, en la segona lliga a nivell nacional, no? Pues claro, ens ha tocat viatjar a les Illes Canàries, ens ha tocat viatjar a Balears, ens ha tocat viatjar a moltíssimes poblacions. Ho han portat molt mal perquè va haver un tancament perimetral en Xàtiva, vam estar un mes i mig sense entrenar, hem tingut dificultats econòmiques que ja veníem arrastrant d'altres temporades i donant la categoria, i sobretot el que estava dient-li al principi, han tingut tres lesions gravíssimes que han passat per quiròfano i són jugadores i jugadors que estaran més d'un any o any i mig en no actius, però a més ens ha donat un problema que s'ha donat també en molts clubs, i és que moltíssima gent, i degut al seu lloc de treball, gent per exemple que era autònomo o treballava en hospitals, pues, per qüestions de precaució sanitària es han tingut dos o tres mesos fora perquè n'hi havia pues, aquest risc de contagi. Per contra, pues, hem mantingut totes les mesures de seguretat possibles en aquests protocols i en aquestes declaracions de responsabilitat que ens han triat en aquests equips sobretot, i bueno, ha sigut terrible. Sí que és de veres que han hagut pocs partits, afortunadament, a places per coronavirus, la gent ha sigut responsable, hem tingut sort
i jo diria que la, bueno, la temporada ha sigut de locura, no? De locura en tots els aspectes. Però ens quedem en això, no? En la capacitat de seguir tirant endavant que heu demostrat i tot el que està per davant encara, i les possibilitats d'aconseguir èxits esportius també amb els equips de base. Nosaltres, agraïts, com sempre, Enrique, perquè ens hagis acompanyat aquests minuts i desitjar-vos moltíssima sort per al que vos ve per davant, que esperem, perquè no, anem a somiar en que s'aconseguisquen tots els objectius que es marqueu de ser final de temporada. Pues moltíssimes gràcies a la Televisió Comarcal per estar pendent sempre i fer la cobertura informativa del nostre esport i en particular del club de voleibol Xàtiva. Molt agraïts. Gràcies, Enrique. Xarrem pronte. Una abraçada. Bé, Arturo, ho hem comentat, no? El voleibol que al llarg de la temporada m'ha anat donant pinzellades, no? I que la lliga sènior, no? De superlligadors ja ha acabat, estem ja en el tram final de les competicions de base i seguirem, no? Comentant el que succeïsca, sobretot si per què no s'apliguen aquestes finals autonòmiques i aquests campionats d'Espanya. Molt interessant l'entrevista en Enrique perquè es dona un poquet de llum de la dificultat que tenen aquests equips per a... perquè al final, així, parlem de resultats, senyim només a l'esportiu, però per a jugar aquests partits n'hi ha molta dificultat darrere, hi ha molts viatges, hi ha molts gastos i tot sumat al que ens ha dit, inclús baixes a nivell de feina, a nivell de lesions, que bueno, jo crec que és bo saber, un equip que treballa molt bé a la cantera i que n'hi ha que ficar en valor el que està fent. I anem amb la secció habitual en la que solíem parlar de resultats del voleibol, com és la secció setmanal del poliesportiu. I esta secció, com habitualment fem, la comencem parlant de bàsquet, del bàsquet de Lliga EVA, on novament, una setmana més, la història que ens hem acostumat en esta segona fase, Arturo. Victòria del Gandia, derrota de l'Ontinyent. Desgraciadament és la cançoneta que repetim setmana darrere setmana, un Gandia dominador, un Gandia que jo crec que està sentint-se molt, molt còmode en la categoria, novament victòria solvent, 10 punts fora de casa, un partit que alça després d'un primer quart nefasto, però és que se'n va ja al vestuari en pràcticament en avantatge i a partir d'ahí, pues, dominador del partit, com està siguent la pràctica habitual, frontar un rival, tornem a dir, directe, o hauria de ser directe, de la seta Ontinyent, per tant, el Gandia sempre està fent els deures, però després l'equip ontinyentí que no ho aprofita. Però el partit que el guanya el Gandia estem veient en dos quarts, en el segon, sobretot, i en l'últim, perquè un partit de molt baixa anotació per part dels dos equips, i com diem, va rascar tot. Jo estava mirant, en el parcial de 17-27 del segon quart és on va solventar la papeleta, però l'inici va ser dolent. Sí, si tu veus que en un quart has fet 8 punts, en l'altre 9 i en l'altre 18, dius, pues, lo més normal és haver perdut el partit, però bueno, el va guanyar perquè defensivament va estar molt bé i va deixar el piquen en apenes poc més de 50 punts, que és un resultat pràcticament de primera part. Anem a veure declaracions del seu entrenador, de Víctor Rubio. Nueva victoria, muy contento, su último partido fuera de casa. Llegamos como queríamos a este último partido la semana que viene delante de nuestra afición y con, bueno, con la posibilidad de terminar siendo el mejor equipo de esta fase y además como invictos. Vamos a pelearlo. Para nosotros ha sido una motivación desde la jornada 1. El equipo se ha implicado una barbaridad. Hemos luchado mucho, incluso en días donde las cosas o las sensaciones no han sido tan positivas en el juego como hoy. Pero hemos remado, hemos trabajado, hemos dejado en 52 puntos al rival y eso ha permitido poder ganar un partido que podía haberse complicado. Muy contento, enhorabuena, os esperamos la semana que viene. Y Óscar Hernández, jugador del Unispel Basket Gandia, también comentaba esa victoria del seu equipo. Partido muy intenso el de hoy, llevamos 9 de 9, vamos a intentar hacer un pleno y la próxima semana en casa. Y para eso está Víctor, ¿no? Que al final hemos logrado. Bé, i l'alegria, com solen dir, va per barris, no, Arturo? En Gandia, que tot i el palo, no?, d'estar en esta fase de permanència, perquè crec que no era l'objectiu inicial, doncs estan vivint amb alegria i il·lusió esta segona fase, guanyant pràcticament tot el que estan jugant. I la part contrària, la visió totalment diferent, és la que tenim de l'Eset Ontiner, no?, de l'equip del Martínez Baix Bàsquet. És que... realment buscar l'explicació és molt complicat trobar l'explicació del que està passant en l'Ontinyent, perquè ja van dir la setmana passada el que no pot ser, no pot ser, i a més és impossible, doncs, bueno, versió superada. La setmana passada va tindre opció de guanyar el partit en l'última jugada, en esta ocasió un partit que en la primera part és catastròfic, molt mal jugat, reacciona l'equip en la segona part, aplega empatar el partit
aplega tindre 11 punts de diferència el rival. Tu vas un partit de molts altibaixos, però l'equip el tenia dominat el partit després d'un tercer quart molt bo, que suma pràcticament 10 punts més que el rival, també guanya el quart, arriba a l'últim minut en una diferència de 5 punts i possessió. Per davant, una jugada que és per a matxacar l'aro, matxaca però valor se n'és de dins, era la sentència, i acaben empatant-te, tens acció per a guanyar el partit, novament possessió per a guanyar el partit, i no l'aprofites. Era una... Pues bé, no només n'hi va que guanyar, sinó a ser possible per més de 2 punts per a guanyar el Basquet d'Averats, però ni una cosa ni l'altra. Al final, lo bo d'aquesta última possessió és que almenys arribés a la pròrroga, però en la pròrroga no va haver història, el Torrent va dominar totalment a l'Essi d'Ontinet, i una derrota més en dos partits que perfectament hagués pogut guanyar, perquè vas tindre per a guanyar-los, l'has perdut, i ara no només aspirar a ser tercer o quart per la cua, sinó aspirar a no ser l'últim, perquè la veritat és que pinten bastos. És cert que es va jugar una pròrroga, per això deixa la notació prou alta, però va ser el partit tot el contrari del Gandia. Així van anotar, jo vaig dir, estic veient uns percentatges d'anotació molt alts. Jo crec que així, en aquest partit, van dominar els atacs a les defenses. Sí, el Torrent és un equip molt, molt ofensiu, és a dir, és un equip que va a per 100 punts. No vol que li facin pocs punts, sinó fer-ne ell molts. I jo crec que per això va haver un partit amb molt de poder ofensiu, amb molts punts, perquè realment els quarts que estem veient en relació amb el Gandia no té absolutament res a veure, no? 28 de 9, 1 de 20, 29, és una autèntica barbaritat, i el resultat final, pues, si li sumen això a una pròrroga, pues, imagina, no? Resultat de NBA, pràcticament. Sí, i anem a veure, perquè ho comentaves abans, en la classificació, ara l'objectiu de l'Essi d'Ontinet és ja pràcticament no acabar cuer. No a veure, perquè l'Unix pel Basquet Gandia està en la part alta, té en la seva mà doncs, acabar amb bona sensació, no? L'únic que pot aspirar és a pujar un lloc més en la classificació, però ja no pot aplegar aquests registres del Tavernes Blanques, però, com diem, acabar el més alt de la classificació, este cap de setmana s'enfronten al Aldaya, que està ahí en mitjà de taula. En el cas de l'Essi d'Ontinet, a hores d'ara, Cuer s'enfronta en l'últim partit contra el Piquen Claret. Difícil guanyar i esperar a que l'Alcora perda contra el Tavernes, que podria donar-se, per a no acabar coberts. Sí, és la màxima aspiració. Últim partit de la temporada. Una temporada típica, jo crec que s'ha donat tot al revés del que podia donar-se. Una temporada dissenyada un poc per a disfrutar, però per una escola i l'altra, la veritat, ha sigut un drama esportiu, no? A tots els nivells, entre lesions, resultats... Bueno, jo crec que n'hi ha... Partits com el que hem comentat avui, en algun molts, de possibilitats d'haver-los guanyat, no s'han guanyat, i al final, pues, ahí està la realitat d'un Ontinyent, que es depèn de la temporada, i de la EVA, possiblement, en este proper partit, i últim, al pavelló municipal. I si tot va com està previst, a excepció d'aquestes renúncies que es puguen donar i demés, l'any que ve, l'Essi d'Ontinyent, si veiem la classificació, estarà en la Lliga Nacional, una Lliga Nacional en la que anem a parlar ara, en la que no vol estar el nou Bàsquet Xàtiva. Perquè el que volen és ascendir a Lliga EVA i van a lluitar per això fins al final. Els resultats del darrer cap de setmana els tenim així. El nou Bàsquet Xàtiva crec que jugava també altre partit aplaçat, però aquestes són les de la jornada. Va haver victòria 80-86 del nou Bàsquet Xàtiva en la pista del Altea. I en aquest cas el Moixent va perdre contra l'Il·licitano, 77-50, aquest partit del conjunt de Moixent. Partit contra el Sueca del nou Bàsquet Xàtiva, partit importantíssim de l'equip de David Folk esta pròxima jornada, i en este cas el Sant Pedro Moixent, que juga a casa contra el Elx. Anem a veure la classificació, perquè el nou Bàsquet Xàtiva plega al moment decisiu de la temporada on volia estar, i és en la part alta. Ja són quarts, empatats a punts amb el Montemar, que és tercer, i per tant, dintre d'aixòs jocs de promoció d'ascens, dintre d'aixòs jocs de la fase d'ascens. Què han de fer? D'ací al final, almenys, mantindre aquesta lleugera avantatge que porten sobre el Mutxamel. Queden pocs partits, crec que en queden 2-3 partits, un parell, no? Queden? Sí, 11 i 11, 22, sí, 3 partits hi queden. En 2 setmanes, perquè a més hi ha una setmana amb doble partit. Per tant, ho tenen ahir, a veure si poden els de David Folk mantenir aquesta posició, i anem a veure el Sant Pedro Moixent si no baixa llocs i aconsegueix seguir en aquesta zona tranquil·la de la classificació en la Lliga Nacional de Bàsquet. I hem de parlar avui també, Arturo, de futbol sala, on crec que així, igual que en aquesta categoria, no, de bàsquet, podem tindre alguna alegria esta setmana que està sent tan crua. Tornem a celebrar bons resultats de l'Olleria Vall d'Albaida, futbol sala. En aquest cas, va guanyar en casa 4-3
al Xelva. Posició, jo crec que còmoda, la que té l'equip d'Olleria per a salvar la categoria, aquesta categoria nacional que conserva. Porta ja 4 partits sense perdre i la propera visita o eixida és a l'Alcora, tercer classificat. En aquest moment és quart de l'Olleria, per tant, pot bastar aquesta tercera plaça i pràcticament jo crec que certificaria la permanència. Doncs anem a veure què passa. Esperem que ho aconseguixin el més pront possible. Amb això tanquem el capítol poliesportiu i aplega la secció Estrela de la banqueta. És temps de tertúlia. I quan diem és temps de tertúlia en el nostre programa d'avui, jo tinc ganes, perquè sé que Arturo, ho veníem parlant d'estos dies enrere, que tenim algo en ment i al final hem aconseguit, no? Perquè vam partir d'una idea de futbol internacional o de gent de les nostres comarques que estaven pel món o havien tingut aventures i al final hem trobat un nexe d'unió entre els tres protagonistes en els que anem a parlar i anem a parlar concretament de futbol valencià, futbol de les nostres comarques, per ser més concrets, en Islàndia. I a més tenim les dues visions, no? Un que va estar allí i crec que no sé si ha estat en diverses etapes, però podem dir que és un experimentat, no? Nosaltres del futbol islandès, i altres que anem a veure'ls ja de seguida, ara els presentaràs, han aplegat, però és que acaben d'aplegar i amb això de la Covid no han pogut ni eixir de l'hotel encara, però van afrontar aquesta aventura islandesa en aquests pròxims mesos. Sí, home, tenim la intenció de parlar amb gent que està repartida pel món practicant futbol, més de les nostres terres, o almenys que ha estat en equips propers a nosaltres, i és que hi ha un fenomen molt curiós que és Islàndia, perquè bueno, la gent parla d'Islàndia i no sé si saben que té algo més de 300.000 habitants. És un país que tu bé dius, està evolucionant molt en el món esportiu i en el món del futbol la veritat és que donen molt bon resultat, però la població del país és la meitat del que és la capital nostra, la capital de València, i per tant, jo me crida l'atenció que hi ha moltíssims futbolistes espanyols jugant a Islàndia i s'han sentat en aquest fenomen i hem encontrat gent, pues, com tu dius, gent que està a Islàndia i gent que està per a començar la seva aventura en Islàndia. I jo crec que és una tertúlia que la veritat promet molt el que hem pogut parlar en ells abans de connectar en directe i anar a veure què ens conten. Primerament anem a connectar en una habitació d'hotel perquè han arribat fa 3 dies, no ens ho contaran, a Islàndia i tenen que guardar una quarantena en això de la pandèmia i porten 3 dies a l'hotel i crec que molt divertits no estan. Anem a connectar ja en Kiko Bañó i en Raúl San Juan. Crec que ja esteu ahí, si no se n'heu anat. Sí. Buenas. Què tal, Kiko? Què tal, Raúl? Molt bé, així estem. Acabant la quarantena ja. Comentava jo que porteu allà en l'hotel ni se sabe quantes hores i que ja teniu ganes de començar a entrenar, que jo crec que en breu, no? Demà mateixa ja entrareu en acció i podreu eixir de l'hotel i començar un poquet d'aprendre contacte en l'equip que heu firmat, que és un equip de la tercera divisió, que ho tenia per així anotat, el Tindastol, de la població de Sauðárkrókur. La veritat és que està un poc complicat. No sé si és certa d'algo o m'ha aproximat. Sí, sí. Aproximat. Està aproximat, sí. Costa, nosaltres hem estat prou dies practicant per a no fallar. Sauðárkrókur es diu. Sauðárkrókur. Bueno, anirem ensenyant-se-ho. Bueno, dic que ja anem a començar en breu a estar en l'equip. La primera pregunta és obligada. Qui vos ha clavat en el cap o com heu arribat ahir? Perquè en este cas Kiko estava al Benicarló, a tercera divisió, en el Muro estava Raúl, i ha unit un poc el vostre futur a este projecte en Islàndia. Com sorgís la idea i com ho materialitzeu? Per exemple, Kiko, comença tu. Pues mira, jo estava en Benicarló jugant en tercera divisió i en l'equip, i jo sempre he tingut la idea, per experiències que he sentit de la gent que ha estat jugant allí, que és una aventura molt bonica. I bueno, jo des de l'any passat ja tenia la idea d'anar cap allà. I bueno, vaig veure que en Futbol Jobs es muntava una oferta que, bueno, de Afran Futbol, que és un agent que ho du Nacho Poveda, i pues, a mitja punta per a tercera d'Islàndia. I jo dic, bueno, vaig enviar el meu currículum i el vídeo, perquè és el que necessites pa poder anar. I dic, no sé, i això, a saber, saps? Jo ho envie, hi ha 200 persones i a saber. I, bueno, als 4 dies em parla per Instagram Nacho i em diu, Kiko, el pareixerà molt raro i tal, però l'entrenador ha vist el teu vídeo i vol que vagis cap allà. I ha de ser per allà, perquè no n'hi ha temps
i el necessiten allí ja. I jo, clar, de primeres va ser això, a les 12 de la nit, doncs mira, tota aquesta nit no vas dormir. Ja pensant en... Perquè és que jo ho tenia clar des d'un primer moment. Pensant com parlar amb el club i tal. I bueno, vas parlar amb el club, em vam deixar així, vas tindre que perdonar uns diners i tal. I bueno, vas firmar allí. I després jo havia d'anar en un delanter que era de Cuenca. Però el delanter no el van deixar així i jo, Nacho, li vaig dir, mira, jo conec a un delanter que ho fa molt bé, jo ja tenia 3 anys, si vols el passa el seu vídeo. I jo estava de despedir d'allí en Benicarlo, estàvem fent una barbacoa, li vas tocar a Raúl, li vas dir, Raúl, mira, ha passat això, què penses? I bueno, Raúl... I jo res, cap avant també. Raúl, què pensaves tu, què pensaves? Jo un poc com ell, la veritat, perquè també era una cosa que volia fer, i ja duia també uns temps pensant-ho, i quan m'ho va dir, dic, ostres, és la meva oportunitat ara. I també va ser un poc precipitat, un poc caòtic tot, perquè es va donar tot en poc temps. I la veritat és que en Nacho la connexió que em vas crear en ell va resultar tot molt fàcil. És un xaval molt, molt proper i tal, i em va resultar la veritat molt, molt fàcil. O sea que li ho recomano, de lo que veiem així, imagina, ja li ho estic recomanant a qualsevol. Molt bé. Bé, Quico Baños de Cocentaina, molta gent li sonarà perquè ha jugat a l'Ontinyent, al Benigànim, a la Geneta, al Muro, ara estava en el Benicarlo. Raúl San Juan també ha jugat, estava en el Muro, ha estat també per la Geneta, per tant, molta vinculació al futbol de les nostres comarques. I anem a presentar al tercer convidat, perquè avui tenim una tertúlia nombrosa, més de l'habitual, que ha estat en Islàndia, però que ara està jugant en ni més ni menys que el líder de preferent del grup quart, és Cristian Martínez, porter del castellonense. Cristian, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, quan penses l'aventura que van a viure Raúl i Quico, suposa que el ve al cap i sostre que has passat en Islàndia. Bueno, no sé com es dibuixes el seu futur a curt plaç. Pues jo sé també vam parlar, vaig parlar amb ells, perquè tinc molta amistat amb ells dos, vaig parlar amb ells el dissabte i els vaig explicar un poc més o menys com és el tipus de vida allí i el tipus de futbol que van a trobar-se. I està clar que tira de menys el viure el futbol allí, perquè és totalment diferent al conforme estem acostumats a viure-lo així, les categories en les que nosaltres ens manegem. Però, com ha dit Quico, jo l'experiència li la recomano a qualsevol que puga pegar el pas que estigui a disport, que provi així fora i intentar jugar a futbol a l'estranger, perquè l'experiència farà que madure tant mentalment com futbolísticament moltíssim. I després, sempre que pot tornar així, tindrà el caché de dir, hòstia, però aquest ha jugat en esta lliga a l'estranger. I sempre és ben valorat. Cristian, parles de com es viu el futbol allí. Nosaltres comentàvem abans, la veritat que l'aposta que es fa per l'esport en un país menut com Islàndia, conta'ns què peculiaritats té. I a més, jo sé que en ells ja ho has parlat, però perquè els nostres espectadors també ho sàpien, què té d'especial el futbol allí, que em consta que es viu amb molta passió? Pues jo vaig veure, de 5 anys que vaig estar jo, vaig viure també una evolució del futbol. Els primers anys sí que és el futbol, no està tan important perquè el principal esport allí és el balonmano, l'handbol, i la majoria es dedicava a això, però últimament han estat modificant instal·lacions, fent infraestructures perquè el futbol tingui un auge grandíssim en poc de temps, i tot això ve favorit també per el paper que està fent o que estava fent la selecció irlandesa, tant a l'Eurocopa com a l'últim Mundial que es va jugar. Això ha fet que el futbol allí pegui un pas endavant i agarren moltíssima importància, i al final els xiquets es dediquen, també volen jugar a futbol, perquè veuen que els seus ídols ja no són sols de balonmano, sinó que estan jugant a futbol. Una de les peculiaritats és que l'equip nacional islandès d'allí, crec que ara mateix, si no m'enganyen, jugaran 3 o 4 en la lliga islandesa. 3 o 4 que ja han fet carrera en l'estranger, en països nòrdics, o Premier League, o Itàlia, i ara ja estan a punt de retirar-se, podem dir així, i tornen a la lliga irlandesa, l'equip o els punters de la lliga irlandesa. Una altra peculiaritat que té és que els aficionats ho viuen amb moltíssima passió, ja no és d'animar a l'equip, sinó que és que mateixos que treballen per a la directiva
són els encarregats de buscar sponsors, de si tenen que marcar el camp, el marquen el camp, de regar, de tallar el césped. Vaig veure molta gent implicar alrededor dels clubs en els que jo vaig poder estar. Sí, al final jo crec que les casualitats no existeixen, sinó n'hi ha un treball darrere, i comentava en Pablo abans, estem parlant d'Islàndia, que és un país que apenas arriba a 400.000 habitants, i ha sigut una de les sensacions en els últims, no sé, va ser el Mundial o l'Eurocopa, que la veritat és que el treball en la selecció està sent molt bo, i al final pues, té una explicació, no? Com bé dius tu, està treballant-se molt el tema del futbol, està important-se, en aquest cas, d'un país, jo crec que número uno en futbolistes com era Espanya, i n'hi ha molts futbolistes espanyols, perquè, Cristian, crec que inclús tu vas compartir vestidor en diversos futbolistes d'Espanya. És a dir, ja en aquests 3, 4, 5 anys últims que has estat allí, s'ha notat aquesta presència, no?, de molta gent del nostre país. Sí, la veritat que jo els anys del Viking Urdalsvik vaig compartir vestuari amb... va ser William, l'any que ell estava en l'Acero va vindre també Marcos Campos, que va tindre una durada poca, però va ser... i després l'últim va vindre Alexis De Gea, el jugador de l'Intercity. I després, al jo canviar d'equip, sí que m'he trobat amb molts jugadors que han estat jugant, que així en Espanya ni ens havíem vist, com aquell que diu, i al final allà en Islàndia has competit totes les temporades contra moltíssima gent. I una cosa que pense que es va vindre bé als futbolistes espanyols és que Espanya guanyara el Mundial, perquè aleshores per a ells va ser, ostres, estos són d'Espanya, que igual no té res que veure, que nosaltres jo hem preferent o tercera sí, a que Espanya guanya el Mundial, però això va ser un... i té important era que el futbol islandès obligara les portes als jugadors espanyols. A part dels jugadors espanyols, estem caracteritzats per tindrem qualitat. Entonces, el que busquen ells són jugadors que marquen la diferència i destaquen, perquè el futbol islandès és un futbol físic, de pilotar cap amunt i a pelear-les. Entonces, ells volen jugadors de qualitat que siguin capaços de baixar el valor, donar-li criteri, i això l'espanyol, la veritat, que ens ha vingut molt bé. Pues han buscat un mitja punta, no?, de propet, i un davanter, que anem a veure si, del que han escoltat de Cristian, Kiko i Raül, si cregueu que compliu el perfil, si veieu que hi ha confiança dipositada en vosaltres i aneu a estar a l'altura de les expectatives. Sí, al final a mi el que m'han fet veure allí és que confien molt en els estrangers. Som com el plus. I aquí parlava hem parlat amb el capità i ens deia que havien perdut un partit però que no tenien a tots els seus estrangers. I bueno, al final hi haurà que assumir responsabilitats i bueno, jo sóc un jugador de jugar-la per baix i em considero llest en aquest sentit. I bueno, després tot el que siga... tot el que sigui a pelear-les, pues, igual, 100% i anirà tot bé. Bueno, Raül, sí, al final... Moltes... Sí, Raül, al final jo crec que també el fet de que s'està treballant tan bé en Islàndia, perquè tornem a repetir, en un país pareix que molt exòtic i molt llunyà i molt xicotet, però realment jo crec que veure Islàndia, el que està evolucionant a nivell de futbol, també és un plus, no?, per anar allí i agafar aquesta experiència d'oferir un poc de la manera que tens tu de veure el futbol, però òbviament és un país que està molt lluny, però que realment estan fent molt bé les coses, i suposo que això també ha jugat a favor per a que prengueu la decisió d'estar ahí, no? Sí, també és important per a poder provar-se en altres lligues i altres competicions. Encara no sabem molt el nivell, però suposo que serà similar a les lligues que hem jugat per ací. Però bueno, amb molta il·lusió i motivació de poder ajudar a l'equip que ens ha firmat per a arribar als seus objectius i intentar fer el millor possible per a disfrutar d'aquesta experiència al màxim, la veritat. Bueno, encara no he pogut pràcticament eixir de l'hotel, però bueno, què vos crida l'atenció? De moment que els dies són molt llargs, no? I la nit molt curta. Sí, sí, la veritat és que sí. Jo no sé com anem a fer pa dormir. Però bueno, a veure si Cristian mos pot dir, però una toalla... Posar cartons. Posar cartons en les finestres. No sé si n'hi ha persianes, així. No, és que és una de les coses que, mira, ho heu dit, heu tret el tema, i així en Espanya estem acostumats a les persianes. Però crec que és una cosa que sí, no és molt habitual fora d'ací. Sí que és cert que en els hotels que mira, les cortines de ser opaques, però així, quan ix el sol per a tots. Sí, sí. Cristian, l'horatge què? Un poc fresquet o com? Com es porta el tema?
No, respecte a l'oratge, bé, ahir el que us vaig dir ahir l'altre dia, un dia que s'alcen i fa sol, que no es pensen que van a tindre sol tot el dia, perquè als 10 minuts està posant-se a nevar, aire de 100 km per hora. És un temps peculiar, la veritat que és molt peculiar, perquè així no estem acostumats a veure tant de canvi d'oratge en un mateix dia. Ahir en un mateix dia passen les quatre estacions rapidíssimes. I dius, che, com pot ser el sistema en estiu? Doncs pues, l'aixina. I respecte a les persianes, és un tema prou graciós, perquè jo ho conte, però la gent no arriba a creure seu. Perquè ara quan tinguen 24 hores de dia, que no se passa de nit, pues al principi és el que es va costar. Jo sempre recordo el meu germà, que va anar a l'última divisió i jo no havia coincidit amb ell. Vaig anar a sa casa i això pareixia un búnquer. S'havia comprat cinta aislant americana i la finestra la tenia tapada a calicanto. Això pareixia una cova. Veus? Ell... Jo sí que em vaig acostumar ràpid i al final tenia les finestres, les torres tots que tenen els nòrdics, que se baixa però que t'entra la llum per tots els costats i ja està. Al final és acostumbrar-te i saber això. Cristian, com funciona la temporada allí? Perquè ara és època, no? Estem veient en este cas a Kiko i Raúl que se n'acaben d'anar per allí. També nosaltres comentàvem també fora de micros alguns jugadors que coneguem, que estan per allí, Carrascosa, que estava fa poc en el Gandia i altres també que han fet el viatge cap allí. Com funciona la temporada? Entenem que per les circumstàncies ha de ser sí o sí un esport d'estiu. Sí, allí la temporada més conegut, el que és coneguda com a la Lliga o Copa del Rei, que allí es diu la Copa de la Llet, perquè el patrocinador és la marca de llet, se comença en maig fins a l'última setmana de setembre, perquè és considerat la millor època que el temps va permetre jugar a l'aire lliure. I després se sol descansar o els estrangers de l'equip descansen octubre, novembre i desembre. I molts equips t'equidren ja per a començar la pretemporada, que al final és quasi una altra temporada perquè tenen 3 o 4 torneos amistosos, partits amistosos en gener. I és gener, febrer, març, abril i comencen a maig. És a dir, divideixen la temporada en dos parts. Una temporada d'hivern més amistosa i una temporada d'estiu, que és on pràcticament es juga dimecres, dijous, perdona, dimecres, dijous i després dissabte, diumenge, van jugant-se molts partits en una setmana, per a poder jugar de la Lliga en 4 mesos. Bueno, comentava Cristian abans que n'hi ha un bon cartell o un bon escaparat del futbol espanyol a nivell mundial, perquè, òbviament, tenim una Lliga potent, tenim una selecció potent que ha guanyat títols, i jo crec que ha canviat també una tendència, no? Jo crec que al principi, pràcticament, els jugadors espanyols no eixien d'Espanya, després van començar a anar, però, els grans estrelles, no? Sobretot a la Premier, i d'uns anys d'esta part, jo crec que s'està animant molt la gent de categories inferiors a emprendre aventures. Estem veient xavals joves que se van a Estats Units, al millor becats, i a jugar allà a futbol, després també en el cas vostre. No sé si vosaltres en el dia a dia també en el futbol, en este cas futbol valencià, veieu que n'hi ha una predisposició especial per part dels futbolistes a emprendre noves aventures i a veure com és el futbol per ahí fora, per a, el que diu Cristian, o acumular experiència, o aprendre noves formes de veure futbol, o inclús incrementar el currículum. Comencem per Cristian, no? No sé si aquesta visió és compartida, si estem molt més oberts ja a aquestes aventures, i tu ja ho has recomanat obertament, no? Per què ho recomanes realment? A veure, jo penso que últimament sí que els espanyols estem també més predispostos a pegar aquest pas de provar noves lligues o nou futbol. A més, també penso que és un aspecte econòmic. Crec jo que així en Espanya està clar que el futbol amateur o semiprofessional no està ben pagat, crec jo, i en Islàndia, en una tercera o quarta divisió, tens quasi un bon sou. També la vida és més cara i al final s'equipara. Però jo crec que la gent està més predisposta i no té aquesta por de dir vaig a provar a veure què passa si me'n vaig a jugar a este país o me'n vaig a jugar a un país totalment desconegut. Perquè al final el futbol és futbol i si tu saps jugar així i tens suficients capacitats com per a poder jugar així en una tercera divisió, una segona B, inclús en equips punters de preferent, en qualsevol lliga fora d'Espanya, que no siga lliga top, lliga professional, pots jugar sense ningú problema. Entonces, pense que últimament sí que ha canviat també un poc la mentalitat dels jugadors i ara tinguem més predisposició a provar coses noves. Ja no és tancar-me així en Espanya i provar coses noves. Sí, en este cas, Kiko i Raúl, parlàvem amb algun representant en alguna ocasió que també és una oportunitat
d'eixir-se'n un poc de la rutina, en el sentit que potser ara sí eres un home més i de sobte pegues el bot a un país europeu que potser en el pots destacar molt més i generar-te un mercat. Tenim casos, ara n'hi havia un ex de l'Ontinyent que era un tal Carlitos, sí, que crec que va jugar en la veritat és que està triomfant en Polònia. Carlitos, si no recorde mal, va destacar en el Eldense, se'n va anar a Polònia a primera divisió, va ser màxim golejador, crec que tenia Kiko Ramírez de tècnic i allí va ser màxim golejador de la primera polaca. Sí, és un autèntic ídol. Jo, per exemple, tinc també un company de carrera que va estar en Finlàndia, va estar diversos anys i va convertir també en una institució allí. Sento un tio ja referent del futbol de Finlàndia, en aquest cas. Kiko, Raúl, la pregunta és Isa, no? Veu també una oportunitat de rellençar la vostra carrera? És a dir, a part d'acumular un poc d'experiència també que des de la distància la gent ara vos valora un poc més per poder portar una trajectòria encara més important així quan torneu? La veritat és que jo, per exemple, vaig a complir 27 anys i veig l'oportunitat perfecta en un moment perfecte de la meva vida. Jo crec que si no ho faig ara, en un futur serà massa tard o inclús, qui sap on mos pot durar això, no? Igual fem bona temporada i anem cap a dalt i ens quedem així uns anys, saps? I inclús els nostres companys que estan també en l'hotel, n'hi ha gent que té 20 anys i han decidit prendre aquesta decisió en 20 anys. I no sé, jo veig una molt bona oportunitat per en un futur intentar créixer i ja el dic, jo tinc la idea de aplegar lluny. En Espanya, bueno, no està mal, saps? Però he decidit, així en Islàndia, intentar provar fortuna. Raúl, al final la decisió és un cúmul de circumstàncies, però quin ha sigut el punt fonamental que t'ha mogut a tu a anar i acompanyar, en este cas, a Kiko? Sí, igual que ell. El que acaba de dir, a més de l'experiència de vida que pots endur-te, de conèixer altra cultura, altre país, poder viatjar, veure llocs del món xulíssim i també aprendre idiomes, al final és un conjunt de coses que fa que el tiren avant i voler viure aquesta experiència i intentar, per mitjà del futbol, doncs, aprofitar aquestes situacions i disfrutar-les. Cristian, suposo que hem de dir-los que m'aixequen l'anglès, no? Perquè lo de l'islandès serà impossible. Per el que jo veig, Kiko, l'anglès ja el porta prou dominat, la veritat, que és influencer, sí. I influencer l'anglès el porta... Ara parlarem d'això, ara parlarem. Prou dominat. Raúl pensa que el durà un poc més fluix, perquè el poble d'ell crec que l'anglès encara no ha anat, però... No, ahir ha arribat encara. Però sí, la veritat que bàsicament en anglès pot, allí és perfecte. Jo vaig tindre la necessitat d'aprendre islandès per obligació per a la feina del col·legi, de ser mestre. Però bueno, al final també pensava, els primers anys que estava allí, jo pensava, aquest idioma jo per què vull saber-lo si això no vaig a gastar-lo en cada puesto. Després comences a aprendre coses i tens por el gusanillo este, ostres, pues ja vaig aprenent. Vaig agarrar-ho més i al final jo parlo islandès, que estic en contacte amb molta gent des d'aquí en el que he estat i sol parlar en islandès, està clar que el meu teclat del mòbil no té la lletra que tenen ells, però jo ho escric un puc i ho entenen. Bueno, i aquí hem introduït el tema, Cristian, anem a parlar, Kiko, a Kiko com a influencer, el coneixem com a futbolista ara per aquesta aventura que van prendre, però bueno, no sé si algun espectador des joven, sobretot, que estarà veient-los, ho sap, però crec que tens més de 50.000 seguidors en TikTok. Això com es fa? Què estàs fent per a tindre tant de seguidors? I suposo que ara, en l'aventura, està encara més. Bueno, pues vas començar en la quarantena. Jo vivia en Alcoi, la novia, i res, vaig dir TikTok i, a veure, sempre he estat, o sea, soc de fer bromes, de dir xorraes i totes aquestes coses. I jo crec que era com la plataforma perfecta per muntar l'escola i que ho vegera gent que ni coneixia. I, bueno, vas començar a muntar vídeos, va començar a veure gent i, bueno, molts vídeos van arribar a milions de visites i així va començar a créixer. I, bueno, el mateix en Instagram. Vaig ser el Reels este nou d'Instagram, vas muntar ahir els vídeos que tenia a TikTok i en un mes en Instagram havia muntat a lo millor 12.000 seguidors i en TikTok 50.000. Però bueno,
Ara estic més parat pel tema este que no tinc, no he tingut el temps, però bueno, ara en arribar ahir al poble jo crec que retomaré un poquet els vídeos, Bueno, que sí, estic crec que acabant també. de Jo me veig a Raúl ja d'empleat ahí, que el tens ahí en l'habitació Raúl de grava. Valicanya perquè t'ajude. Me ho han dit tot ja, me ho han dit tot. Raúl gravarà, sí. Ja el No, liaré perquè falla alguna cosa. serà també un bon mètode de seguir la teva trajectòria en Islàndia, no? A través de les xarxes socials. Recordem que compartim aquest programa en YouTube i en xarxes socials. Ficarem també compartir-lo en tu perquè la gent puga saber quins comptes seguir, perquè segur que... Bueno, has vist algun vídeo de com esteu no perdent la forma física, no?, en l'hotel, dins l'habitació. Van enviar algun vídeo, no?, d'estar carregant Sí, maletes amunt i avall. alçant maletes. Mirem que mantindre la Sí, forma, no? alçant maletes. Sí, i avui hem pogut eixir a córrer també, perquè anem demà i no es puguem ni menjar, però bueno, estem bé. Molt bé, pues no sé si Pablo té algo més, estaríem un rato més, però estem limitats pel temps. La veritat és que encantats de... Ha sigut una tertúlia molt, molt agradable compartir este rato amb vosaltres. Cristian, moltes gràcies per compartir aquesta Igualment. experiència viscuda i la teva visió Igualment. de jugar a l'estranger. I, per supost, Kiko i Raúl, seguirem la vostra trajectòria en xarxes socials o conforme siga. I d'aquest equip, el Team d'Estol, que crec que vol aspirar a pujar a segona divisió, pues bueno, no el coneixem i a partir d'ara pues, Sí. anem a veure si podem seguir un poquet i veure la vostra trajectòria. Moltes gràcies, molta sort i seguirem a Moltes veure què és gràcies. el que feu per Un allà. plaer. Gràcies a Vinga, vosaltres. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Adéu, Cristian. I després d'esta interessant tertúlia i abans d'acabar, anem a fer una ullada a l'agenda poliesportiva. El dissabte s'enceta amb tres cites futbolístiques. A les 5, Benigànim Recambios Colón, en tercera divisió. A les 5 i mitja, Canals, l'Alcúdia de Crespins. I a les 6, Tavernes de la Valldigna, Gandia. Mitja hora després, al Trinquet de Bellreguard, partida de Raspall amb Pablo i Tonet 4 contra Moltó i Lorja. I finalitzem amb bàsquet a les 7, Gran Idea Benigànim, Alzira, en preferent al pavelló municipal de Benigànim. El diumenge dia 9 s'alternen les cites de futbol i de bàsquet. A les 5, futbol, Denia Pego. A les 5 també, bàsquet, Martínez Bai, San Pedro Moixent, de preferent. A les 6, futbol, Olímpic de Xàtiva, Villarreal Set, en tercera divisió, al Camp de la Murta. A les 6, bàsquet, Banyor, Bezoenguera, bàsquet, Benidorm, en autonòmica. I a les 7 i mitja, més bàsquet, San Pedro Moixent, Elche Bàsquet Club, de primera divisió nacional. I ja saben que tenim molts esdeveniments per davant i ara ja està permès el públic i anem a tractar de gaudir, com diem en el programa d'ahir, amb responsabilitat de tot el que ve per davant. Arturo, ens hem quedat ja sense temps, però amb ganes, no?, de que plegui el cap de setmana i gaudir de molts esdeveniments esportius, de tornar als camps de futbol en les diferents categories que no es podia, d'aprofitar l'ampliació d'aforaments en altres i de veure partits decisius, perquè ja han comentat, entrem en moment clau. Per a uns més que altres, però això ja està en tram final de temporada. Esperem portar bones notícies perquè la setmana que ve parlarem de si l'Olímpic juga promoció o no la juga. Jo vull parlar de la promoció, perquè això significarà que la juga I l'Olímpic. I l'Argeneta, si es continua viu, o ho té ja molt complicat perquè en cas de caure derrotat també ho tindria en xino per a salvar-se. Per tant, anem a esperar que després de la tempesta ve la calma i en aquest cas, esta setmana que no ha sigut bona esportivament, ho siga millor la setmana que ve i contem dos bones notícies en estos dos equips que especialment es juguen la vida, entre cometes. Doncs Arturo, amb optimisme ens acomiadem en el dia d'avui. Molt bé. Xerrem i ens veiem el pròxim dimecres. Perfecte. I a tots vostès, igualment, optimistes hem de ser este cap de setmana en el món de l'esport per a que els nostres aconsegueixin els objectius fixats i el pròxim dimecres esperem contar-los bones notícies de l'esport de les nostres comarques, així a la banqueta. Els esperem. Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure.